Balló és un clàssic, jo ho explicava a la meva intervenció. Jo, dels primers records que tinc és que ens sortíem de l'escola a 5:45 de la tarda, veníem, ens gastàvem 25 pessetes amb una màquina que havia aquí de Marcianitos, que dèiem, i veníem a jugar, no? És un clàssic del barri, no s'entén Morera sense Can Balló, és un lloc de referència. És d'aquells establiments, doncs, que si ha tingut la capacitat d'aguantar 60 anys vol dir que han fet les coses bé, que ha anat passant de generació en generació, i bueno, molt content, doncs, de poder compartir aquest dia tan important per ells, doncs, com a alcalde i com a veí, com a amic. Soc la tercera generació del restaurant Balló aquí a la Morera i avui estem celebrant el 60 aniversari i bueno, està sent un èxit i volia agrair a tota la ciutat i a l'Ajuntament, al Futbol Club Badalona, a la Penya i a totes les entitats que s'han volcat en nosaltres. Em van acollir fa molts anys, em van donar la possibilitat de ser-hi amb ells, m'han tractat com una família i bueno, gràcies al Paco, que l'any 77 em va donar la possibilitat de venir aquí a treballar amb ells. Primer de tot, felicitats a la família Balló, una gran família, ja des dels avis, que part de la nostra família també els coneixien, i la veritat és que bueno, no tenim paraules, perquè bueno, un aniversari de 60 anys significa que no només una generació, sinó diferents generacions fan això possible, no?